per tal de fer un exercici col·lectiu de memòria històrica sobre uns fets transcendentals que van succeir al nostre barri fa 65 anys. L'expropiació de la cooperativa Flor de Maig, dels seus cooperativistes. Per aquest cas, el jurat popular de Poblenou, que està conformat per totes les persones presents a la sala, té l'objectiu d'esclarir uns fets que han succeït durant un període molt obscur, realitzar una tasca de memòria històrica i adoptar les mesures de restitució oportunes. Us preguntareu per què hem tardat més de 65 anys en reunir-nos per tractar aquest tema. Però, com malauradament sabeu, estem parlant d'un període de brutalitat repressiva i l'anomenada transició. No va considerar que calgués obrir cap mena de procés. Exposat el cas, citem a l'acusació a presentar els seus arguments sobre el cas. I vosaltres, preciat jurat popular, manteniu-vos atents i atentes a tot el que sigui pronunciat durant aquest judici. Al final de tot, pronunciarem una mena de veredicte final i d'aquesta manera podem ajudar a restituir els fets succeïts aquí fa 65 anys. En primer lloc, citem a declarar a la cooperativa Flor de Maig. Amb la vènia, senyoria. Com a representant de la cooperativa Flor de Maig del Poblenou, que va existir des del 1890 al 1950, em recau l'honor de presentar l'acusació formal contra el franquisme. Aquesta cooperativa tenia per objectiu aconseguir satisfer les necessitats de les veïnes i per començar es va dedicar a cooperativitzar l'alimentació. Però després de l'alimentació va... Tranquil·litzis, cooperativa, pot anar amb calma. Van venir molts altres aspectes que ens eren negats per l'entorn. Així, vam cooperativitzar l'educació, les joves, infants i adults, la salut, la jubilació, les baixes per accidents, etc. Contra l'aixecament militar del feixisme del 36, ens vam unir totes les cooperatives de Catalunya per realitzar una tasca constant i incessant d'avituallament de la població civil de Barcelona, mentre aquesta patia bombardejos feixistes i aguantava la guerra al front. Moltes de nosaltres, dels amics, dels coneguts, per defensar la república, el socialisme, l'anarquisme o qualsevol altra ideologia que posés al centre les persones i no la religió o el capital, van morir al front, van ser afusellades aquí al Camp de la Bota o es van exiliar. Acabada la guerra, poques quedàvem dels que érem abans de la guerra i menys encara que ens atrevíssim a continuar amb l'activitat de la cooperativa. A més, el movimiento ens supervisava totes les passes i ens posà un president anomenat Edit. Va ser així com la cooperativa va anar davallant, lentament però inexorablement. Eren temps de sobreviure, no de somiar i construir com havien fet abans de la guerra. La sucursal de doctor Trueta va demanar un crèdit per poder fer front als seus pagaments mensuals, però un bon dia, ja sense poder-hi fer front, es va liquidar. Es va malvendre a una família fi al règim, perquè qui tenia diners per comprar tot un edifici de 1000 metres quadrats a Poblenou en aquella època? Qui? I qui tenia la informació? Amics meus, el que jo sé és que la cooperativa anava ben en popa i tot es va capgirar amb l'aixecament militar dels franquistes. Per tot això acuso el franquisme de fer fracassar el projecte de la cooperativa Flor de Maig i després d'apropiar-se dels seus locals. Demanem al franquisme que pugi a l'estrada per defensar-se. Tenia que coronel Antonio García. La
cooperativa Flor de Mayo era un nido de rojos. Todos los matamos, o a muchos. A los otros los perseguimos hasta la frontera. Pero claro, era de ley poner a alguien adicto al régimen para poder adoctrinar a los cooperativistas que quedaban de la ideología falangista. Y lo hicimos muy bien. Fue duro, pero lo hicimos muy bien, porque pervivimos 40 años, como habéis podido comprobar. Pero quin perill suposaven per a vosaltres els cooperativistes que quedaven a l'Ateneu? Anarquistes i ateus! Anarquistes i ateus! No se puede tolerar. Una cosa és la llibertat, la altra cosa és llibertinatge. No teniu remordiments de tota la gent que va morir en aquella època? La doctrina que jo sigo és la doctrina divina. Matamos por Dios y por la patria. ¡Asesino! ¡Viva Cristo Rey! ¡Asesino! ¡Silencio! En segon lloc, citem a declarar a l'Ateneu Flor de Maig. Abans de començar, vull expressar la nostra gran admiració i estima pel projecte que va representar la cooperativa obrera la Flor de Maig aquí al Poble Nou. Des de l'Ateneu la Flor de Maig portem des de l'any 78 reivindicar que la Flor de Maig és un patrimoni col·lectiu, que no pot ser ni d'una família particular ni de l'Ajuntament, sinó que era i ha de tornar a ser dels veïns i de les veïnes. Actualment, a l'Ateneu de la Flor de Maig hi ha més de 20 col·lectius que, igual que feia la cooperativa, donen resposta a les necessitats que el nostre context no cobreix satisfactòriament. Alimentació, oci, educació, cultura, treball, roba, espai per joves... Sisplau, li demanaria que parli amb més tranquil·litat, perquè pugui ajudar a poder valorar els fills. D'acord. Gràcies. És per això que tenim la ferma convicció que aquestes persones i col·lectius són els que tenen una continuïtat històrica amb els ideals de la cooperativa i que, per tant, tenim la legitimitat per reclamar-ne el seu ús. A més, ens sembla vergonyós que les 5 cooperatives de consum actuals del barri s'hagin de buscar la vida per tenir un local, mentre que hi ha 15 edificis que van heretar els nostres avis i àvies que sense cap mena de dubte haurien de ser els seus locals d'avui. Ens referim a la Pau i Justícia, a l'Economia, a l'Artesana, a la Flor de Maig i a tantes altres. Per tot això, acusem a la propietat d'aprofitar el context de la postguerra i la repressió franquista per adquirir l'edifici del carrer Doctor Trueta 117 a un preu irrisori. Acusem, en segon lloc, a l'Ajuntament de Barcelona de no haver fet un procés de recuperació de la memòria històrica i de restitució sobre el cooperativisme del Poblenou i en general i sobre la Flor de Maig en concret. Acusem també a l'Ajuntament de Barcelona d'haver tancat de forma unilateral l'Ateneu la Flor de Maig el 2012, sense tenir present ni les promeses fetes, ni les necessitats del barri, ni el valor simbòlic que té la Flor de Maig per les poblenouines. Moltes gràcies. No es retiri encara de la producció. Moltes gràcies. Sobta l'acusació d'haver aprofitat el context de la postguerra i de la repressió franquista per adquirir un edifici, el del doctor Trueta 117, citem a declarar el propietari perquè respongui de les acusacions realitzades. Doncs jo sóc el propietari, sap? Saben, les senyores i senyors del jurat, senyoria, la meva família va comprar aquest edifici ara fa 64 anys, o 65, no ho sé exactament, de manera totalment legal. Aquí tinc les escriptures, senyoria. Queda recollida com a prova número 1 pel jurat popular del dia d'avui. Doncs això, es va comprar de manera legal i en tota aquesta munió d'anys hem pagat tots els impostos i hem complert amb les nostres obligacions com a propietaris. Com a propietaris legal. No entenc de què, perquè això, perquè se'm cita a declarar. I per què? I de què se m'acusa? De què? De què se'm pot acusar a mi? De què? Jo, aquesta propietat va ser comprada en el seu moment, amb tots els requisits legals del seu moment. La meva família
li pertany des de fa tres generacions i jo sóc el seu hereu legal, eh? La llei em protegeix. Vostè no entén res d'economia de res. Vagi a estudiar una mica. Sisplau, mantingui la calma. No se sent l'ESO. Vostè l'ESO no se l'ha pres. Sisplau, senyor propietari, baixi el to de veu i tranquil·litzis a la sala. Moltes gràcies. Però la meva llei, dic la llei em protegeix. Moltes gràcies. I no em parli de legitimitat, per favor. De legitimitat. No, perquè el que va al final és la llei. No la legitimitat. Què vol dir la legitimitat? D'acord, ens ha quedat clar. Gràcies. Té alguna pregunta més a realitzar? Moltes gràcies. Jo tampoc tinc cap pregunta. Pot retirar-se. Però del tot, retiris del tot. En segon lloc, cridem a declarar a l'Ajuntament de Barcelona perquè respongui a les acusacions. Sisplau, una mica de calma a la sala. Gràcies, si no la faré desallotjar. Sí. No, la faré desallotjar. Les acusacions que se li realitzen és que no va fer un procés de recuperació de memòria històrica i de restitució sobre les cooperatives del Poble Nou. La segona acusació és per haver tancat de forma unilateral l'Ateneu Flor de Maig. Bon dia, senyora jutgessa. Bon dia, jurat popular. Bé, vostès ja sabran millor que ningú que l'Ajuntament estem aquí per buscar el nostre benefici, el benefici de tots els polanovins i polanovines. Ha de servir d'exemple la gran quantitat d'equipaments que hem obert al barri i la quantitat de serveis que us fem per vosaltres, per servir-vos. A vosaltres ens devem. Nosaltres estem oberts a totes les vostres necessitats i sempre busquem la manera d'obrir noves maneres de satisfer-vos i obrir noves vies de diàleg. Li prego, Ajuntament, sisplau, que es remeti de manera més concisa a l'acusació. D'acord. Gràcies. Disculpi. Bé, doncs, respecte a la primera acusació, sabran vostès millor que ningú la dificultat del primer període, del període que parlem, el període de la transició. Moltes coses no es van poder fer, però de cap manera no ha sigut per falta de voluntat de l'Ajuntament. L'Ajuntament, estem oberts, seguim oberts en aquest moment, a fer el procés i a escoltar els veïns, no? A tots els veïns del barri del Poble Nou. Aleshores, respecte a la segona acusació que se'm fa, dir que si l'Ateneu Flor de Maig es va haver de tancar el 2012, no va ser per falta de voluntat política. La voluntat política hi era. El problema era els mitjans econòmics. Vostès ja saben, millor que ningú, estic segur, la situació de crisi que travessem i en la que estàvem assumits el 2012 i que continuem. Per la qual cosa, reitero, no és un problema de voluntat política, sinó un problema econòmic. Mentides, gastem en museus de luxe! Ha acabat la seva defensa. Moltes gràcies. Té alguna pregunta més a realitzar? Poden retirar-se. Moltes gràcies. Ara sí, una vegada més, escoltades totes les parts i totes les veïnes que tenen alguna cosa a dir en relació al cas de la Flor de Maig, ha arribat el moment de reflexionar de forma profunda i crítica sobre tot el que heu sentit i escoltat en el dia d'avui, abans d'emetre un veredicte. Per això, us dono un minut per parlar amb les persones que teniu a la vostra vora sobre quin seria el vostre veredicte en aquest judici popular. Molt bé, espero que hagueu tingut temps de reflexionar. Jo sí que n'he tingut i he pensat que... Mireu, passaré a dictaminar el veredicte pel cas de la Flor de Maig. Us faré un seguit de propostes de veredicte, les quals haureu d'acceptar o rebutjar a través del vostre vot. D'acord? Primera proposta. Queda provat que la cooperativa Flor de Maig no va tancar per la inviabilitat del seu projecte, sinó pels atacs rebuts de forma sistemàtica i intencionada per part del franquisme. Vots a favor?
Gràcies. Vots en contra? No aixequis tant la mà! Gràcies. Queda aprovada la proposta. Queda qüestionada la legalitat de la venda de l'edifici del doctor Trueta a mans de la família, a fi al règim, per efectuar-se dins d'un marc legal i legítim com era el franquisme. Vot a favor? Vots en contra? Queda aprovada la proposta. Poden expressar les seves emocions, també. Queda aprovat, tercera proposta, queda aprovat que els poders públics democràtics haurien d'haver realitzat una tasca de recuperació de la memòria històrica i pres les mesures restitutives oportunes en relació al llegat cooperatiu del Poble Nou. Vots a favor? Sopen molt, no fan feina, més que fan que sopar i veure vi bo. Moltes gràcies per la seva aportació. Vots en contra? Queda aprovada la proposta. Quarta proposta. Per tot això, i com un mecanisme de restitució, concentreu-vos perquè és molt llarg. Per tot això, i com a mecanismes de restitució dels danys ocasionats pel franquisme, considerem que l'actual Ateneu Flor de Maig és la legítima usuària de l'edifici del carrer Doctor Trueta 147. Sempre i quan es segueixi treballant pels principis pels quals va ser creat: millorar les condicions de vida de les poblanovines a través de l'autogestió, la democràcia, l'autoorganització, l'esperit crític i la col·lectivitat. Encara no ho hem aprovat. Vots a favor? Vots en contra? L'Ajuntament, l'Ajuntament! Queda aprovada la proposta. Veredicte realitzat, agraïm l'assistència a totes les persones que han format part d'aquest jurat popular en favor de la defensa de la Flor de Maig. Esperem que seguiu amb el programa preparat per al dia d'avui. Salutacions. Es tanca la sessió.